espaguetis amb salsa de xocolata desfeta. Aquesta és la història... No, ara fan obres. No... És que això se sentirà. Aquesta és la història de per què al meu restaurant tenim espaguetis amb salsa de xocolata desfeta per no oferir-los el que volien. Va, avui és molt aleshores. Més tard en va arribar un altre i un altre. Vam adonar-nos que no... que estem... Aquesta és la història de per què... Aquesta és la història de per què al meu restaurant vam adonar-nos que estàvem perdent clients per no oferir-los el que volien. Aquí, em sembla que no faré molt. Vam adonar-nos que estàvem perdent clients per no oferir-los el que volien. Finalment, vam adonar-nos que estàvem perdent clients per no oferir-los el que volien. Vam adonar-nos que estàvem perdent clients. Finalment ens hi vam posar i el restaurant de seguida es va omplir. Resultava que era que era cosa d'un influencer, m'ha equivocat. No sé què fer. Que tenia molt èxit. Ell ho va demanar i clar, els seus seguidors van voler imitar-lo. Qui vol entrar ha de demanar hora. Ha de demanar hora. Joder, no s'entén, Hora. Ha de demanar hora. És el nostre plat estrella. És el nostre plat estrella. És el nostre plat estrella. Vale, fins aquí. Cada cop que algú em diu escolta aquesta cançó, jo li dic que no puc. Però no és que no pugui perquè no tingui temps. Tinc un pèl a la boca. Aquest és el més difícil, Però el problema és que jo no escolto cançons perquè no vull, sinó perquè no puc. Però literalment que no puc, perquè les meves orelles no capten les freqüències de la música. Però no és que no pugui perquè no tingui temps. El problema és que jo no escolto cançons. Hòstia, que difícil. Però no és que no pugui perquè no tingui temps. Ja picant. El problema és que jo no escolto cançons. Crec que està bé aquest. Va, un altre cop. És que jo no escolto cançons
Però el problema no és que no escolti cançons, perquè no... Ah, sonat raro, això. No. Però literalment no puc, perquè les meves... Ah, si m'encallo no ho faig bé. Però literalment no puc, perquè les meves... I ara què faig? Torno a començar de nou. Tinc una fèrquira, segur, mira el pèl. Porta't el pèl. Hi ha un moment que m'encallo, no sé què fer. Si no, perquè no puc, però literalment no puc. Però literalment no puc. És la raó per la qual no escolto cançons. Hi ha hagut un soroll, m'acatxin. I aquesta és la raó perquè la... És la raó per la qual... Ah, quasi. I aquesta és la raó per la qual no escolto cançons. Ah, no, de poc. Tornem. Vale, ara sí. Donem per bo.